Els pastorets del Casal Popular han tornat a vestir de Nadal la ciutat. La victòria és nostra i ben nostra! L'obra de Folch i Torres, que està celebrant el seu centenari, tindrà 4 representacions a aquestes festes, les dues últimes ja el 2017, els dies 7 i 8 de gener. Un total de 150 persones participen d'aquest espectacle que ja és una tradició arrelada a la ciutat. Alguns personatges estan doblats, és a dir, que són interpretats per més d'un actor o actriu. A banda d'això, l'envergadura del muntatge també requereix d'un bon nombre de tècnics de llum, so i un equip de maquillatge, vestuari o atrezzo. Com posem el grup, doncs vam ser unes 130-140 persones. Tenim des de maquilladors, els tramoies, que tenim un equip de tramoies, 6 persones aquí dintre, tècnics de so, els artistes estan tots doblats, per si hi ha algun problema, excepte les fúries, que les fúries són fixes. Perruqueria, molta gent que incorpora, unes 130-140 persones, aproximadament. El grup escènic del Casal Popular, el grup de teatre Gatzara i l'escola de sardanes Flor de Neu tornen a sumar esforços per representar una de les obres més familiars de les festes. M'agrada molt. I què és el que més t'agrada? El Lluquet. I per què? Per riure molt. Digue-ho, digue-ho. El que em va riure molt. I amb l'oli de la caldera hi podem fer-hi pebrots! Ens agrada moltíssim, vull dir, sí, també hi participem totes dues, amb d'altres representacions, d'altres dies, ens agrada molt, ja ens ve de família i disfrutem moltíssim fent-ho i veient-ho encara més. És molt entranyable i participa molta gent que coneixem i l'esforç que fan es veu reflexat a l'escenari i és espectacular, preciós realment. En aquests dies nadalencs recomano a tothom doncs, que vingui i ho gaudeixi. La tradició de representar obres com l'Estel de Natzaret o els Pastorets va començar a Rubí l'any 1924, mesos després que el doctor Guardiès impulsés la creació de diversos grups de teatre dins el Casal Popular. Des d'aleshores, sempre han estat un exemple de bon teatre amateur a la ciutat. Tot és organització. També és veritat que tots som molt independents en aquest sentit. Jo m'haig de responsabilitzar dels actors, que interpretin, i llavors hi ha peluqueria, hi ha l'encarregat de peluqueria, l'encarregat de tramoies, l'encarregat de llum, i jo simplement, doncs, llavors el que fem és juntar-ho tot, fem la barreja i és el que surt. Qui sou, vos? Ai, sóc un pobre vell, que vaig patir loteria. No sou pas vells els que ara busco. Bueno, sempre l'afrontarem amb moltes ganes, no? És un moment del Nadal, doncs, que ens reunim aquí tots, ja és com una mica la tradició, i fa molt de Nadal i ens agrada molt, doncs venir als assajos, després el dia de l'obra. Doncs estem una mica nerviosos, però a la vegada és una cosa que fa ciutat i fa Nadal, no? I aleshores, doncs, amb moltes ganes, amb molta alegria i il·lusió, també. Tradició, música en directe i actors i actrius de totes les edats fan passar una bona estona explicant una història de tots coneguda, però amb tocs d'humor i referències a l'actualitat. Aquells que avui venien amb vosaltres venint del temple. Qui voleu dir? Els nubis se n'han anat a la llana que s'apoquem, oh, sí? Us esperem el dia 7 i 8 de gener al Casal.